Bé, estos dies ja sabeu que estem en campanya electoral i, evidentment, són moltes les propostes, les idees, els projectes que presenten els diversos candidats i els seus equips per tal de fer realitat, per tal de materialitzar els municipis. Però avui us parlem d'una entitat com és Salvem lo Montsià, que també ha fet un llistat de propostes que ha traslladat als diferents partits polítics que concorren a les pròximes eleccions municipals per a que les tinguin en compte i les incloguin dins dels seus programes, almenys que les tinguin presents i que d'alguna manera doncs bé, ajuden a complir en aquestes reivindicacions pel paisatge, pel medi ambient, pel patrimoni. Avui, precisament d'aquestes propostes de Salvem lo Montsià, en parlem amb Manel Mas, que és membre de la plataforma, de la entitat i que ens acompanya aquí a l'entrevista de TVU. Manel, una vegada més, benvingut. Hola, molt bon dia. I bueno, vosaltres això mateix, no? Des de l'entitat heu fet una llista en diversos punts que considereu imprescindibles que els polítics escolten i que duguen a terme per tal de protegir el nostre paisatge. A veure, primer que tot volia mostrar el contentament que tenim com a Salvem lo Montsià de que Joan ja es trobi molt millor. Que avui hem recuperat, aquí a la gravació. Una mica preocupats i bueno, me n'alegro molt de que estigui ja al peu del canó una altra vegada. I després, pues sí, és una carta als Reis Mags. Ja sabem que els reis sempre són els pares. Bueno, mentre no porten carbó, no? Que són els que es presenten a les eleccions. No és només una carta que fem als partits que es presenten a Ulldecona, sinó també a Alcanar, a la Sénia i d'altres municipis de la comarca de Montsià. És una proposta des de el que s'entén com a societat civil, que no és la societat civil de Ciudadanos, sinó com a gent que ens trobem, que tenim inquietuds i dins el nostre àmbit veiem que aquestes són unes aportacions prou vàlides de cara a l'Ajuntament que s'ha de configurar. Què és el més important per a vosaltres? Quines són les principals reivindicacions? Allò que s'ha de començar pràcticament a treballar des del minut 1. Sí, la més important i és la primera, és la que posem com a important, és evitar que cada ajuntament que entri canvi les polítiques de l'ajuntament anterior, o sigui, establir una sèrie de propostes estratègiques a nivell industrial, a nivell de patrimoni, a nivell de medi ambient, a nivell de ciutat, a nivell de barris, etc., a uns 10-20 anys vista, i per consens que tots els partits més o menys remin a la mateixa direcció i evitar les bandades que fan quan un puja al govern i l'altre baixa i una mica això. Mica establir els interessos reals i no els de partit, no? A l'hora de fer aquesta gestió. És pensar Ulldecona com a poble, com a barris, com a municipi, cap on volem anar, què és el que volem tenir, què volem aconseguir. Fixar-nos una meta, que segurament no hi arribarem, perquè les metes estan per no arribar-hi, com l'horitzó, però sí que ens indica el camí que hem de seguir. Una de les vostres lluites és l'espoli de les oliveres, que des que el president Quim Torra va vindre al nostre territori, va parlar de les oliveres i va dir que les protegiria, això encara ha accelerat més, no?, la marxa d'estos arbres. Escolta'm, sí. Això és una contradicció al final, però bueno, era d'esperar que passés. Sí, a veure, hi ha una cosa que no es pot fer mai i és dir algo i després no fer-ho, perquè et dones pistes a que s'està barruntant algo i la gent que té interessos en l'espoli de les oliveres evidentment que n'accelerarà el seu espoli. Si tu dius faré una proposta de llei que farà una moratòria, que amb això estem d'acord, o sigui, s'hauria de fer una moratòria de l'espoli de les oliveres mentre la llei no estigui aprovada al Parlament. És una proposta de llei del PSC que primer va estar vetada per Esquerra Republicana i Junts per Catalunya. Ara, des de que Quim Torra va estar aquí a Ulldecona, van aixecar el veto i s'està tramitant al Parlament. Nosaltres vam fer una sèrie d'al·legacions o de propostes alternatives que hem anat presentant a tots els grups parlamentaris de Catalunya i, bueno, fins que no estigui feta, lo mínim és que es prohibisca la compra-venda d'oliveres, a no ser que tu vulguis transformar la finca, però no per deixar la finca pelada. Clar. Manel, precisament això de l'espoli de les oliveres, qui té la competència en aquest cas és la Generalitat, són els qui ho han de regular, però traslladat al que diem, no?, als grups locals,
què poden fer d'alguna manera des del seu àmbit per intentar evitar-ho o per a revertir una mica la situació, no? Sí, va haver-hi una pregunta al Parlament per part d'En Comú Podem al setembre de l'any passat i el vicepresident Damià Calvet, el conseller de Territori i Sostenibilitat, va contestar amb una sèrie de mesures que des de l'àmbit local se podien prendre per protegir el patrimoni natural. Una d'elles és una proposta que nosaltres ja vam fer entrega a l'Ajuntament fa aproximadament 2 anys, és declarar Becil una zona de territori per evitar que es puguin fer compres-vendes de finques sense que l'Ajuntament se n'enteri. No hem tingut resposta fins ara, però bueno, confiem en que algun dia la tindrem i es prendrà seriosament. Molt bé, aquesta és una de les mesures, però que no s'ha fet. A més, també, mira, estirant una miqueta este fil que ara comentàvem, al seu dia es va parlar d'un Consell Municipal de Paisatge que ens dius, es va crear i va haver una primera reunió, però ja nunca más se supo, que diuen, no? Sí. Per tant, esta potser seria una altra de les reivindicacions, no? De seguir Exacte. En això. Exacte, sí, nosaltres veiem que va ser una bona idea, pot ser una bona eina, el Consell Municipal de Paisatge, però és que no s'ha reunit. O sigui, si hi havien 3-4 reunions anuals, se n'ha fet una. I no se n'ha fet cap més. Uh-huh. A banda del tema de les oliveres, també esteu treballant contra les distraccions de CEMEX al Montsià, de la destrossa del paisatge. En esta línia també heu fet aportacions, Manel, des de la plataforma? Sí, ja, nosaltres considerem que el terme d'Ulldecona està ple d'extractives, CEMEX se mos endú terra fèrtil, hi ha forats que van quedar de la construcció de l'autopista de fa més de 40 anys i allà encara estan. Un va ser objecte d'un fet molt, molt desagradable, ara fa pocs mesos, i també tenim extraccions de pedra a les pedreres, vull dir que estan operant sense control i s'haurien d'establir uns paràmetres per protegir també la nostra salut. Vull dir, tots els camions que passen per dins del poble en pedra o en grava, que és pedra picada, solten pols, fan malbé els carrers. Qui paga tot això? L'Ajuntament? S'ha de posar una regulació. Quan la concessió de la pedrera expire, què fem amb el forat que queda? Se reconstruïx, com que les pedreres, la major part de les pedreres que estan operant aquí a Ulldecona són d'abans de l'any 1975, no tenen obligació de fer una restauració. No tenen obligació legal, però haurien de tenir l'obligació moral de fer-la. Si han destrossat el paisatge, el mínim és que s'intenti recuperar el màxim possible. De moment, Manel, de tot això que estem parlant, de propostes, de projectes, d'idees, de proposicions, n'heu sentit alguna per part d'algun grup? Perquè, bé, estem en campanya tal com dia, han començat ja a presentar algunes propostes, no sé si heu sentit algun, almenys cant de sirena, no?, de tot això o no? De moment no. De moment tenim propostes d'alguns grups concrets de trobar-nos, discutir el nostre plantejament i mirar d'incorporar-lo ells al seu programa. És un pas, però pot ser massa tard, no? Ja també no, fa temps que esteu treballant i diràs que tot se demora massa al final. Sí, però pensa que estem ara en una bona situació. Ara és quan els partits necessiten els nostres vots. I per tant ara és quan a nosaltres ens toca exigir que facin el que nosaltres els demanem. Perquè després, un cop estiguin a la cadireta, ja quasi bé ningú se'n recorda. Si seguim una mica en la llista dels punts que estem comentant, també en llegim un d'incrementar l'estalvi, reciclar recursos, minimitzar la generació de residus. El tema en reciclatge, sí que és veritat que pues, bueno, tenim a l'abast els contenidors, etc., però es fa prou bé? Considereu que es fa prou bé tot aquest procés o què? Per incrementar l'estalvi, el primer que hauríem de parlar és de que potser començaria a ser hora de que l'Ajuntament comencés a pensar-se seriosament dins d'aquests plans estratègics a llarg termini de recuperar determinats serveis que s'han privatitzat. Per exemple, l'aigua. Ara mateix la gestió és de Sorea, que és una empresa aliena al municipi. No dic que ho faci malament, ho fa prou bé, però nosaltres estem pagant per la factura de l'aigua un 21% d'IVA, que si la factura fos municipal no el pagaríem. És quasi bé una quarta part de la factura.
L'estalvi, és evident que s'ha de fer estalvi. Tenim propostes molt concretes, per exemple, de posar uns contenidors específics de recollida de vidre a punts on hi hagi restaurants o bars o locals d'oci perquè es pugui fer, que no hagin de caminar molt per anar a tirar el vidre, i aquests punts de vidre intentar una altra vegada més remunicipalitzar-los, o sigui, fer-los de l'Ajuntament i amb els beneficis mirar a veure què es podria fer per millorar el poble, que el tenim una mica abandonat. Vindria a ser un canvi ja d'idea i de la gestió que tenim actualment, eh? Comença en aquest cas des de la RAIL. A més, també esteu al costat de, bueno, la gratuïtat de l'autopista, de pensar bé la set, perquè ja hem dit moltes vegades que podria tindre afectacions en el paisatge, en la fauna, en la flora, sí, en el traçat en què es vol construir. Tot això en quin punt es troba i també en què seguiu insistint des de Salvem? Val, l'autopista de peatge número 7, que si li llevem el peatge se convertiria en l'autopista 7, per tant és inútil fer una segona autopista 7 a 10 quilòmetres escassos de la primera. I això, que és així de fàcil i s'exposa tan fàcil, no es veu? Què passa? Hi ha interessos? Hi ha interessos. A veure, tot el que són obres, grans obres, fan que el producte interior brut cresqui. I a part hi ha una sèrie d'empresaris que ja coneixen prou bé el territori, com és Florentino Pérez, a través de la seva empresa ACS, que estan interessats en construir la nova autovia. Què passa? El tram de Castelló, el tram que va des de Cabanes fins a la Jana, el govern socialista de Pedro Sánchez, abans de fer les eleccions, ja l'ha licitat. Hi ha un fons d'uns 300.000 euros per començar a expropiar terrenys i tal. Nosaltres diem, a veure, no fem tirar el carro per davant dels burros. Primer, alliberem l'autopista 7, mirem a veure si realment fa falta una segona via ràpida, un any de marge. L'autopista 7 s'ha d'alliberar per llei al desembre d'aquest any, d'enguany, que no mos facin trampa al solitari, que no l'acabin d'alliberar del tot, perquè la Nacional 340 l'estan convertint en una via lenta, a base de rotondes, prohibició d'avançaments, etc. Ja que obliguen els camions a passar per l'autopista pagant un 50%, l'altre 50% el paguem tots. Però els camioners estan molt descontents, perquè de no pagar res a pagar un 50% és un 50% més. Hem d'alliberar l'autopista i després parlem de si és necessari pel territori fer una segona via ràpida o no, o senzillament augmentar un carril més la que ja existeix, que seria molt més barato. A tot això, doncs bé, de moment tampoc no hem sentit cap tipus de proposta, o sí? No, des de la Sénia, per exemple, des de l'Ajuntament de la Sénia actual, aposten clarament per l'autovia, per la construcció de l'autovia. Diuen que aniran molt més ràpid de Rossell a la Sénia. L'autovia no es fa per això. L'autovia el que fa és triturar el paisatge, lo partix per la meitat. Si a tu et queda un tros de finca a una banda d'autovia i l'altre tros de finca a l'altra banda, igual per anar d'un tros a l'altre has de fer un munt de quilòmetres, perquè no és entrada i sortida fàcil. Clar, al final segurament una millor proposta seria, no, millorar les que tenim i connectar-les bé a l'autopista existent per tal d'intentar carregar-nos el mínim i millorar el que hi ha allà i fer-ho, doncs, bueno, al final una via de més ús i més... Sí, i bueno, si parlem de comunicació, tenim els trens que són lamentables, o sigui, la comunicació entre Tarragona i Castelló és molt deficient. Aquí tenim un altre lloc, un altre espai on se poden invertir diners. No cal fer més quitra al territori. Cal administrar bé el que ja tenim i potenciar-lo i ampliar-lo, si convé. Hem anat tractant diversos punts que són molt importants, molt interessants d'analitzar i sobretot també de traslladar als partits polítics i que pensen, reflexionen i vegin també de quina manera actuaran. I n'heu afegit un de nou al voltant de la tecnologia 5G, de bé, qualsevol cosa que es vulgui posar a traure al terme, que l'Ajuntament tingui una mirada crítica. Això en quin sentit ho dieu? És que fins ara totes aquestes noves tecnologies, els que manen són les companyies.
Per què els interessa ara 5G? Pues és una mena d'obsolescència programada. O sigui, obsolescència programada vol dir que l'aparell que tu fa servir, encara que no estigui vell, te diuen que ja no serveix, perquè s'han inventat una tecnologia nova que impedeix que el teu mòbil o el teu ordinador o el que sigui se pugui connectar eficientment a la xarxa. És xulo, però s'ha de regular. No podem deixar-ho tot a mans de les empreses. Hauríem d'establir una vegada més un mapa municipal de què és el que volem fer, un pla estratègic de quines tecnologies volem implementar, de quina manera, si és possible establir o ampliar la xarxa wifi gratuïta, etc, etc. Hi ha un munt de possibilitats que no passen només perquè les empreses decideixin posar fibra òptica o posar 5G o el que sigui. A veure, Telefònica, per exemple, o la companyia de la llum passen cables per allà on volen. No, si tenim un mapa municipal d'edificis a protegir, no han de passar cables per allà on vulguin. Han de passar cables per allà on l'Ajuntament els hi doni permís. Bueno, doncs ja veieu, una sèrie de propostes que des de Salvem lo Montsià han treballat, que treballen a diari, que traslladen als diversos grups polítics i que veurem si ara reben, posen en pràctica i engeguen de cara a aquesta pròxima legislatura que està a punt de començar. Manel, l'exposició està feta, queda molt clara, de moment el que diem, doncs, bueno, suposo que s'ho estan estudiant, encara no n'hi ha hagut pronunciaments, doncs bé, en general, al 100%, potser sí en alguns punts, veurem com acaba la cosa. Per part vostra, per part de Salvem, alguna cosa més a insistir, alguna qüestió a compartir, a tindre en compte, a avisar els polítics, per dir-ho així? A nosaltres sempre ens trobarem, i sempre ens trobaran els partits polítics i les entitats municipals mirant de treballar pel municipi. No anem en contra de ningú, el que volem és tenir un poble cada vegada millor, on la gent no hagi de marxar per viure, on la gent que ha nascut aquí, se pugui quedar a viure aquí treballant dignament i guanyant-se la vida dignament. És el que demanem. Tenir un poble acollidor i tenir un poble on la gent se pugui quedar a viure. I per això hem de cuidar el nostre patrimoni natural, hem de cuidar el nostre entorn, hem de cuidar el lloc on vivim, perquè venen maldades. Manel Mas, moltíssimes gràcies des de Salvem lo Montsià per esta exposició que avui ens traslladeu també aquí a TVU i Ràdio Ulldecona, allò que heu fet arribar als polítics que ara també podem compartir nosaltres en la resta dels nostres oients i seguidors. Esperem que es faci cas perquè al final, bueno, no és res descabellat, és el que diem, és una reivindicació per a un poble millor i més agradable per viure. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat a l'entrevista, fins a la pròxima i bé, veurem a partir del 27 quin anàlisi podrem fer de tot plegat. A veure què passa. És el que he dit al principi, és una carta als Reis, són les nostres peticions, suposo que els partits ne tindran d'altres. Cadascú opinarà d'allò que li interessa i tal. Bueno, creiem que són de sentit comú, a veure què passa. Moltíssimes gràcies i així ens quedem en este interrogant per respondre. Moltíssimes gràcies, Manel. Gràcies a vosaltres. Joan, va per tu.